el conte romànic català. Darrere d'aquest conte de X, que us estem explicant, el periodista, guionista i divulgador artístic Joan Pau Hinarejos, que ara ha compilat els seus coneixements per acostar-nos a tota una manera d'entendre la vida, i el títol es diu així, el títol del llibre, Amb ulls de romànic. Un llibre editat per Serpa Rosa dels Vents i amb qui ja podem comentar i en tenim moltes ganes, amb el seu autor, en Joan Pau Hinarejos. Com estàs? Com anem, Joan Pau? Bon dia. Molt bon dia. M'encanta que poseu Manel, perquè en una cançó seva parlen del romànic. No sé si recordeu. Home! Que diu, tu assenyales l'absis romànic d'una catedral. És veritat. Un dia esbrinarem quina catedral és, possiblement la de la Seu d'Urgell, que és l'única íntegrament romànica del Principat, però vaja, m'ha agradat la tria. Té bastants punts, no? Té punts que ho sigui, sí. Clar, aquesta tria que ve inspirada una mica amb el primer capítol de Amb ulls de romànic, no? Que dius, jo començo primer demanant perdó, no? Sí, jo faig una penitència prèvia, allò, el penitenciagite, com la captatio benevolentia. Mira, avui els Manel ens persegueixen, que és allò de dir, no dispareu al divulgador. No sóc historiador, no sóc acadèmic, no sóc professor. Això ho faig literalment per amor a l'art, perquè m'apassiona, però no, d'alguna manera, sigueu indulgents amb els meus possibles excessos literaris, hipòtesis, perquè està escrit des del cor, evidentment des de molt coneixement, però sobretot des d'un apassionament per l'art romànic. Joan Pau, com et sents ara ja amb el llibre a les mans? Perquè això, o sigui, clar, és que tu portes tota la vida fent de divulgador, no?, de l'art romànic, i ara de cop i volta tu feies des de @romàniccatalà, que el podeu seguir a X, i ara un llibre. Clar, porto tota la vida apassionant-me pel romànic. Com a divulgador, realment, 2 anys i mig, que és quan va començar l'aventura, a l'aleshores Twitter, avui X. I com em sento? Doncs mira, saps aquells sants que van amb el nimbe, amb la corona? Doncs aquesta paraula nimbe vol dir núvol fosc, de tempesta, etimològicament vol dir això. Per tant, el romànic ens ensenya que tenir al cap els núvols no està malament, que és una situació de beatitud. I jo m'hi reconec bastant, la veritat, fa uns mesos, que realment és un no parar, de coses positives, de regals, de molta atenció que està despertant aquest llibre, que està funcionant afortunadament molt i molt bé. Per tant, estic amb el cap als núvols. Jo t'ho deia, Joan Pau, dic, és que jo obro qualsevol xarxa social o poso qualsevol ràdio o qualsevol mitjà i trobo que bé, i que me n'alegro moltíssim per tu, aquest art romànic. Doncs fixa't, és la ubiquitat, Dic en el llibre que dedico el llibre a ma mare i a l'algoritme, i dic que l'algoritme és el nou Esperit Sant, doncs sí. És aquesta manera, aquesta capacitat d'estar tot arreu. I fixa't tu, aquest algoritme que tu dius, i la teva mare, no?, que van ser aquestes fonts inspiradores per dir, és que això és la meva vida, no? És la teva vida, la romànic, Joan Pau? No sé si diria tant, perquè sí que és això, no? Ara sóc l'home del romànic, està molt bé i m'hi abraço perquè m'encanta, des de petit, ho dic en el llibre, que ja des de l'estampa de comunió del meu germà gran, Ismael, l'any 1989, ja tinc gravada la cara del Crist de Taüll, i l'he dibuixada en infinitud d'ocasions, i a l'adolescència per mi ha sigut una font d'inspiració inacabable. Soc un apassionat per l'art en general, pel romànic molt especialment, tot i que també m'interessa molt el modernisme, m'interessa Gaudí, m'interessa el barroc i la pintura del segle XVII, un munt de coses, no? També molt lector de filosofia, d'assaig. No sé, realment la meva ment és bastant un poti-poti i mai m'he volgut especialitzar. Segurament per aquest motiu en el seu dia doncs vaig decidir estudiar alguna cosa que jo pensés que fos prou genèrica, i d'aquí el periodisme una mica, des del qual doncs també he pogut aprendre, i des del qual ha sigut una plataforma també per aprendre el llenguatge digital, l'edició de vídeo, la importància d'entrevistar, com estàs fent tu ara, la importància de dir les coses amb claredat i concisió, de sintetitzar, és a dir, totes les coses dolentes que tenen les xarxes socials, que sens dubte les tenen, hi ha també un revés positiu, si ho podem dir així, que ens obliga una mica a condensar, quan estem parlant de divulgació cultural, a fer càpsules perquè les coses siguin entenedores, a tornar als inicis, que sempre ho reivindico, no donar res per entès, i per exemple a mi una cosa que m'apassiona és titular, no? És a dir, començar un fil o un vídeo i com crido l'atenció, com començo. Tinc amics de la divulgació que això els hi fa molta mandra, perquè tenen tota la informació i totes les carpetes obertes, i diuen, ostres, com ho venc això? Doncs a mi, aquesta part publicitària, que també la té el romànic, perquè és un gran creador de logotips, dic que és això, doncs, que el romànic té ànima de nen i vocació de publicitari, a mi m'encanta, i és que una de les coses que feia d'adolescent precisament era dissenyar logotips, sense res a veure en aquest cas amb l'art ni amb el romànic, o sigui que ja el grafisme i la condensació de missatges i els eslògans és una cosa que sempre m'ha cridat molt l'atenció. Clar, perquè, Joan, tu creus que la romànica és més modern del que ens imaginem? Totalment.
Clar, tu quina imatge, si et dic l'art romànic, així a priori... Clar, el Cris El Cris de Taüll, ens venen al cap imatges, no sé, amb la pedra nua, no? Les ermites aquestes idíl·liques que estan pel Pirineu. Totalment, formen part del corpus del romànic, aquesta imatge del romànic més auster. Sí. Però és una imatge parcial, i si realment ens crida l'atenció, us convido a que aprofundiu, no? Us convido a aquest viatge de la mà, no? Com qui entra en un claustre, en un monestir, i a veure les diferents capes del romànic. D'entrada, descobrir que no és tan auster i tan rural com ens ha quedat avui en dia, perquè va ser substituït en molts casos pel gòtic i per altres estils. Per tant, teníem catedrals romàniques, la de Barcelona, la de Tarragona, la de Lleida, en alguns casos han perviscut, i era un art molt més guarnit fins i tot del que ens ha arribat fins ara, en el sentit fins i tot de mosaic, de pedreria, de tapissos. Tenim teixits espectaculars que ens han quedat, com el brodat de la creació de Girona, que en el llibre apareix per parlar de la creació d'aquest Big Bang del romànic. Però, a més, la pintura, que és sobretot el que a mi m'apassiona més, és el conducte per on podem veure més les similituds del romànic amb l'art modern, perquè com que no respecta, per dir-ho així, normes de versemblança, no? Aquesta idea òptica de la realitat, doncs connecta, curiosament, amb aquestes generacions més modernes, dels Picassos, dels Tàpies, etc, que van dir, ostres, trobem aquí una font d'inspiració, igual que ens inspirem en l'art ibèr o en l'art oceànic o en l'art africà, un que tenim molt més a mà, que és el romànic, no? Sabem que Picasso va estar a Gósol, que va estar en contacte amb el romànic català per diferents vies, s'hi va fixar. Doncs van trobar aquesta oportunitat per fer un triple salt mortal enrere i poder esquivar aquesta generació dels pares i dels avis molt acadèmica, que estava ja molt arnada, molt d'imitar models molt caducs, la indústria de l'art, no? Estava en un moment molt decadent a finals del segle XIX, principis del XX, que és quan eclosionen les avantguardes. Doncs mira tu quina casualitat que el romànic, qui ens ho havia de dir, aquest visitant inesperat, va aparèixer també com una font d'inspiració. Creus que hem menystingut l'art romànic que tenim a casa nostra? O sigui, és... no? I jo crec que... Ostres, clar, que ara em ve al cap, arran de romànic català, que el trobareu a X, de Joan Pau Vinarejos, també deu rebre una quantitat de missatges, no? És així o no? Sí. Agraint-te que ens acostis, no? A aquest art que, com deia, crec que l'hem menystingut els catalans. Aquests missatges que dius són els que fan més il·lusió, sens dubte. O sigui, del tipus... he utilitzat imatges teves, material a l'escola perquè sóc professor i tal. O adolescents que em diuen, he utilitzat els teus memes com a exemple de fer humor de... Dic, ostres, de veritat? L'altre dia, en una presentació del llibre a Sant Boi de Llobregat, la meva ciutat, que em feia especial il·lusió fer-ho allà. Home, i allà teniu, no? I allà, què tenim? Tenim de tot. Tenim la Carxofa, tenim l'església de Sant Baldiri, que té bases romàniques, també, tenim el Pau Gasol. És una ciutat que heu de visitar. Doncs què em vaig trobar allà? Un nen que devia tenir, no sé, 7 o 8 anys, que ja m'havia avisat la llibretera, que havia anat la família interessada per aquest llibre, i que de fet ja el tenien, i que l'estan llegint a casa. Cada dia estan llegint fragments, com qui explica, no sé, el Teo. És a dir, que aquest nen, el Guido, està obsessionat, una mica com el meu nen dels anys 90, amb el romànic, i va venir i em va fer moltíssima il·lusió que em vingués una persona d'aquest tipus a que li signés el llibre. Però sí, missatges de tot tipus, d'agrair-me que posi en circulació aquest imaginari, que sí que l'havíem oblidat una mica en les últimes dècades, no? Per molts motius, no? Perquè ha quedat eclipsat per la imatge més turística de Barcelona, de Catalunya, amb els referents que tots sabem, no? Que sigui Gaudí, que sigui la modernitat, el disseny. Hi ha hagut molta divulgació i molta crònica al voltant de la ciutat de Barcelona com a tal, però poca gent sap que també a Barcelona hi ha la pinacoteca més important del romànic, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, però també han quedat monuments del romànic, com Sant Llàtzer, com Santa Llúcia, o la meravellosa església de Sant Pau del Camp, amb el seu claustre, que és únic a Europa. Com és el moment, Joan Pau, que et dius, bueno, vull crear aquest llibre, no?, amb ulls de romànic, no?, perquè és el teu primer llibre. Sí, és el meu primer llibre en solitari. Jo havia publicat en alguns llibres de contes i ficció amb altres autors, però és el meu primer llibre en solitari. Imagineu-vos la il·lusió immensa que em fa això, i més encara que em vingués com a proposta, perquè va ser l'editorial, va ser Rosa dels Vents, la gent de Penguin, a qui estic superagraït, que em van contactar i em van dir, t'has plantejat un projecte editorial sobre el romànic, fer-ne un llibre? I em vaig quedar una mica en plan aquesta sensació d'abisme, no? De dir, doncs, no m'ho havia plantejat, però endavant, no? És a dir, saltem-hi i fem-ho, perquè realment tenia molt al cap
moltes coses del romànic, havia escrit molts fils, hi havia moltes idees que estaven esperant a ser connectades segurament i que el llibre m'ha donat l'oportunitat de connectar. Joan Pau, ara potser hi haurà gent que ens estigui escoltant i que pensi, ostres, necessito com una introducció prèvia a poder endinsar-me amb aquests ulls de romànic, o ens deixem anar i no necessitem res, no sé si m'explico, com una introducció. No, ens vindrà tot superaclarit i és fàcil de llegir. Sí, és a dir, el llibre, una de les coses que a mi els companys de Rosa dels Vents em van plantejar, i jo estic absolutament d'acord, perquè està en l'esperit del projecte, és que pugui arribar a tothom. Que no necessiti... el text no té ni notes al peu, per fer-nos una idea. És a dir, és autosuficient. Sabeu els missatges en una ampolla que es llencen i... Quin és l'objectiu d'aquest missatge? Que el trobi un nàufrag, algú que estigui... i pugui tenir una informació clara per poder salvar la vida, no? Doncs jo estic una mica embafat, com a lector també empedernit, que sóc de molts gèneres, d'aquests llibres que són ortopèdics, que nota el peu i ves a la pàgina tal i busca no sé què i ves i tal, o un munt de paraules tècniques d'argot que poden ser molt interessants perquè et fan aprendre, però que en aquell moment potser et frustren la lectura. Doncs jo vaig decidir que el text en aquest sentit fos molt planer, molt transparent, que quan hi hagi d'haver alguna paraula especialitzada, perquè de vegades n'hi ha d'haver, doncs l'expliqui tot seguit, que no ens caiguin els anells mai per dir això no ho explicaré perquè ja ho heu de saber. Saps allò de la profe típica repel·lent, o profe home o dona? Doncs no volia ser repel·lent, al contrari, és a dir, anem de parlar del que sabem i del que no sabem i a partir d'aquí doncs, començar aquesta conversa sobre el romànic. El que més ens crida l'atenció del Joan Pau Hinarejos, des del seu compte de X també, i ara des del llibre Amb ulls de romànic, és que a tu cada dia t'interpel·la directament l'art romànic català. Això és una passada. Això, som conscients? O sigui, l'art romànic continua interpel·lant-nos cada dia i a l'actualitat? A mi sí. Jo, d'alguna manera, també he decidit que mirar-me l'actualitat i qualsevol cosa que passi amb l'òptica, amb els ulls del romànic, precisament, i per tant, doncs sí, mira, avui he fet un mem sobre l'Ibai Llanos, que resulta que s'ha tret la barba, no?, i no el reconeix ni sa mare, literalment. Sí. Això passa, Es veu que a alguns polítics també els hi passa, que es deixen barba perquè tenen una barbeta poc agraciada. Home, doncs aquí trobem en el romànic un repertori fantàstic, per exemple, d'éssers amb barbes, com el que he compartit avui, de França, que són una mena de monstres que comparteixen el cap i tenen dos cossos amb unes barbes recargolades que semblen hipsters, però a la vegada també tenim criatures afeitades molt estranyes, com la que he compartit avui, que podeu veure a @romànic català, que són una mena d'éssers femenins de la romànic celta, que s'estan obrint els genitals i tenen una mica de punt d'alienígena, una mica, no? I era una mica aquesta comparativa entre l'elegància que tens quan tens una barba espessa i de vegades com quedes de ridícul o desposseït quan t'afaites. Clar, hi ha un capítol que es diu així. Que es diu així, tal qual, no? Mort, qui t'ha mort? Qui t'ha mort, fent aquesta menció a Roger Bas, que per cert va estar aquí al Matí a Ràdio Cel i ens explicava com, no? Doncs li van demanar, escolta, no? Fes la cançó, versiona aquesta cançó. Clar, Ulls de romànic són aquests ulls, no? I de fet trobem a la portada, no, Joan Pau? Podem dir que és un dels ulls més famosos de casa nostra, que, a veure, ho diré bé, és Pantocràtor de Sant Climent de Taüll. Ai! Aviam, no passa res, que jo sempre dic que si tenim una paraula per designar alguna cosa ja és molt. I nosaltres tradicionalment hem dit Pantocràtor, segurament per culpa d'historiadors anteriors que van difondre aquesta... Exacte. Què passa? Que Pantocràtor és una iconografia molt semblant a la que trobem del Crist de Taüll, que és la que trobem a Orient, al món bizantí. És un Crist de mig cos que apareix dintre d'un cercle i que és el totpoderós. Aquí és més aviat el Crist de la Segona Vinguda, el Crist jutge, però són unes disquisicions tan petites que no m'agrada tampoc que la gent dissuadir-la, perquè a vegades dius, ai, no ho diré bé, millor no en parlem, no passa res. En tot cas, és el Crist de Taüll, o Crist en Majestat, ara sí, és correcte, i si diem Pantocràtor no passa res. Però vaja, jo sempre aviso, per si de cas, que no em deixi. Aquests ulls, a tu, què et diuen, no? Perquè són uns ulls que potser a la gent, no? Ens creen fins i tot, no sé, l'art romànic és aquest art que en cert punt intimida o fa por?
Sí. Són uns ulls estupefactes, no? Sí. Parlo d'una cita d'un autor que diu que són esguards sorpresos en una mirada d'eternitat, no? Fixeu-vos que és curiós. Jo també pensava, per exemple, un símil una mica estrambòtic, però com un pacient en coma que estigui en al·lucinacions perpètues i estigui veient colors tota l'estona, hi ha alguna cosa d'això en el romànic, perquè són cares de pal, inexpressives, quietes, com un vegetal, però que estan envoltades d'uns colors meravellosos que imiten, de fet, la pedreria i els mosaics i tot el món del luxe bizantí, i d'alguna manera del que es tracta és de deixar clar que aquestes mirades, que aquests personatges no pertanyen al món palpable, canviant i físic, sinó que estan en l'eternitat, que estan en el regne del cel. Per això un màrtir que l'estan cremant i veiem les flames vermelles i li estan fent de tot, com Sant Llorenç, per exemple, doncs té la cara impertèrrita, no? Totes les cares estan, d'alguna manera, empadronades en un altre lloc, en el més enllà. I per això, doncs, aquestes mirades ens persegueixen per tot arreu i en aquests ulls tan oberts que, per altra banda, també ens connecten amb la tradició mediterrània, com en parlo en el llibre, no? Amb l'art romà, egipci, mesopotàmic. Hi ha alguna cosa també molt mediterrània en aquesta mirada d'ulls negres tan penetrants i tan escrutadors. Fixa't tu que, de fet, mal entès el romànic com un art purament hieràtic, quan en realitat, no, Joan Pau, ens demostres que amb ulls de romànic, en el teu primer llibre, és un art que defineix cruesa i solemnitat a la vegada, mort i vida, també dolçor i amor. Diries que és un art, el romànic, de contraposats, també? Totalment. M'ha encantat com ho has descrit, perquè aquests contrastos hi són contrastos poètics, no? Molt interessants, no? Que, no sé, ara m'has fet pensar en Lorca, per exemple, no? Com en el seu imaginari doncs, també hi ha això, hi ha l'amor, la violència, una certa idea de la divinitat, absolutament, no? Al frontal de Santa Margarida, a Vilaseca, a Vic, no? Trobem aquest martiri de la Santa, que teòricament doncs, és un dolor extrem. Però clar, és que està pintat amb uns colors, amb un lirisme, fins i tot el drac que apareix, el drac Rufus de 7 caps que l'engoleix, és preciós. És que jo me l'adoptaria com a mascota. De fet, el tinc al darrere. Quan faig els vídeos tinc un quadre de Santa Margarida amb aquest drac. Per tant, sí, i per cert, això ens fa pensar com els dolents moltes vegades són més acolorits i més diferenciats entre si que no pas els bons. Els herois s'assemblen molt entre si, els sants, no? Són més iguals, i els artistes segurament es podien deixar anar una mica més a l'hora de representar el bestiari i tot plegat, però també les figures del mal. Sempre hi ha hagut, Joan Pau, volíem comentar també amb tu, que és la polèmica, una mica de polèmica, sobre el Crist de Taüll, si ha d'estar a l'Amnac o ha de retornar al seu lloc d'origen. Tu n'ets partidari? O sigui, fora de lloc l'art perd el sentit, creus? Aviam, idealment una obra d'art s'hauria de poder contemplar en el lloc on va ser creada. Per molts motius històrics, perdoneu que ara truquen. Tinc una... Clar, és que són alarmes. Sí. És que has d'anar amb alarmes, no? Clar, estem tocant un tema sensible i potser és un intent de censura. Vols mirar l'intent de censura? No, em refereixo a mirar qui és. Per tant, seria ideal. El que passa és que la història i els avatars de la història de l'art fan que això moltes vegades no sigui possible. En un extrem tenim, no sé, els marbres del Partenó, d'Atenes, que estan al British. Home, jo crec que aquí sí que és bastant sagnant i que seria viable, sense ser jo, sincer, jo nada d'eso, no sóc historiador ni em dedico a la conservació, però penso que aquí sí que ja és una mica més sagnant aquest contrast. Ara, el cas del romànic català és diferent. Primer, perquè va haver una guspira, que és Santa Maria de Mur, el fet de que uns marxants nord-americans tinguessin el caprici d'endur-se aquestes pintures, com així va passar, tristament. Això ho va novel·lar Martí Gironell a la seva novel·la Estrapo, i això, d'alguna manera, es va fer de la necessitat virtut, es va veure com una alarma, i d'aquí va venir la guspira de que es rescatessin les pintures del Pirineu i es portessin al Museu Nacional d'Art de Catalunya, el que després seria el MNAC, a Barcelona, a la metròpoli local, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, per evitar que estiguessin a Nova York, a París o a qualsevol altre lloc, com a mínim que es quedin al país. En aquest sentit, em sembla que es va fer bé, perquè certament corrien un gran perill. Dit això, clar que és lícit el debat i està molt bé fer experiments de poder visualitzar l'obra d'art allà on va ser creada, com per exemple els mapatges que podem veure avui a Sant Climent de Taüll o moltes altres eines que ens facilita la tecnologia. Ara estava pensant, segur que també deu rebre missatges de per on puc començar amb la romànica. Que sí que l'ha rebut o no? Sí, és allò, l'home romànic i l'home guia. Sí, saps que et persegueix. On vaig amb els crios? Jo no que sé.
Doncs sí, clar, et pregunten coses o també et donen les gràcies de dir, ostres, Sant Cugat del Racó, doncs jo vaig néixer aquí a prop, que bé que... Però sí, et donen... I llavors em serveix també per a mi posar-me al dia sobre el mapa i també veure quines parts em falten, que me'n falten encara unes quantes per sort, o a quines estaria bé tornar, en quines és una ocasió anar a fer alguna presentació del llibre, doncs mira, ara la setmana que ve vaig a Girona, doncs aprofitar per pentinar una mica el que és el fantàstic romànic que hi ha a l'entorn de la catedral, o del Gironès, o de l'Empordà, etc. Per cert, presentacions, bueno, ja deus haver fet moltíssimes, no, Joan Pau? Quines et queden? No sé, si ens està escoltant algú i dius que vull assistir a la Girona, deies, no? Sí, doncs el dia 28 a Girona, és la propera, al Museu Catedral de Girona. Imagineu-vos quin privilegi. Uah, és que és el que anava a dir. O sigui, això és, no? Presentar el llibre amb ulls de romànic, no? Amb aquesta envoltura, això deu ser meravellós. Aquest taló de fons, que per exemple l'hem vist a Joc de Trons, i també m'agrada parlar-ne de com el romànic ha sigut taló de fons de pel·lícules, de ficcions. Aquests dies he estat investigant, com per exemple el claustre de Cuixà, la part que està a Nova York, abans que parlàvem del romànic exiliat, perquè hi ha mig claustre que està a The Cloisters, del Metropolitan, ha sigut escenari d'un munt de pel·lícules clàssiques de Hollywood i de melodrames. Doncs la Girona medieval que veiem a Joc de Trons, doncs tindré el privilegi de que també sigui el taló de fons per la meva presentació del llibre el dia 28. Jo crec que has d'escriure ja el segon llibre. Doneu-me temps per gaudir d'aquest. No? De fet, enhorabona, perquè ho hem de començar així. Amb ulls de romànic és un dels llibres més venuts en català. Enhorabona, Joan Pau, de debò que tu mereixes. I ja la segona edició, no? Diria, o estàs a punt, Doncs podria ser que caigués en algun moment, perquè realment estan anant molt bé i tot apunta que podria ser que sí. Que, per cert, que tampoc t'he dit res, aquesta samarreta tan xula, home, Joan Pau Vinarejos, ja no? Ja saps que les samarretes romàniques... Per favor, aquesta que és un gat, no? És un gat, és el Romànic Cat, és la mascota del romànic. Ja sabem que no hi ha gaires gats en el romànic, perquè com a animal de companyia és més modern, però com que ens encanten els gats, li hem buscat el seu propi animal de companyia al romànic català, i és aquest romanicat. Joan Pau, gràcies. Periodista i divulgador artístic. Avui ens ha presentat el seu primer llibre amb ulls de romànic. Felicitacions i que vagi molt bé. Ja sabeu, Girona 28. Dia 28 a Girona, al Museu Tresor de la Catedral. Quin tresor. Gràcies, Joan Pau. Gràcies, salut i romànic.